Compte enrere perquè la nova plaça del Sindicat de Caldes sigui una realitat. El proper 20 d'agost començaran les obres per transformar aquest aparcament a tocar de l'església en una nova plaça al centre històric. Aquesta simulació mostra com està previst que quedi aquest nou entorn, amb zones verdes, espai per jocs infantils i nou mobiliari urbà. Comencem les obres a la plaça Tova del Sindicat. Això significarà doncs, un esponjament de les zones verdes en aquella zona que no n'hi ha gaires i servirà també per donar més bona vista de tot el que és el casc antic, l'entrada del casc antic i el que és l'església. No? La transformació de la plaça serà provisional a l'espera que en els propers anys comenci la construcció d'un aparcament soterrat de 99 places a sota d'aquesta mateixa plaça que complementarà l'actualment en construcció pàrquing de les Hortes, amb capacitat per 150 vehicles. Precisament aquest aparcament està previst que quedi acabat el proper 15 d'octubre. O sigui, es trobarà la plaça i seran tres plantes de pàrquing que es comunicaran amb el fase 1. I llavors tornar a fer la plaça a dalt. Volem que sigui una plaça que es puguin fer tot tipus d'actes, tipus sardanes, castellers, bastoners, el que faci falta, i que a més sigui una miqueta d'esponja doncs, com a zona verda i zona d'acabament del carrer Font i Boet. Està previst que les obres de la nova plaça del Sindicat quedin enllestides a finals del mes d'octubre.